sobretot cap avall, que si no, estem aquí tots una mica ansiosos. Últim cop, ja farà... Montse... Entre el panxoc que faig, el cabell de Teo, gràcies. Va, comencem. Això m'ho va dir. Ah, sí, té raó. Cuidado que entra tot, tots els sorollets entren, eh? Que no, que és broma. Ah, vale. Coreografia, no mòbil. Tot. No, que és broma. No ho faré. Vinga, va. Violins, comencem una mica més fluix. Compteu 5 segons de silenci. Ja està gravant, mira. I després, quan entreu, més fort. Vale.